exclusiva degradació del català i la pèrdua de refranys, frases fetes i dites catalanes, com ara poden ser neu al gener, tot l'any va bé, que significa que si plou al gener tindran reserves d'aigua per tot l'any. O també, havent finat hivern acabat, a la primavera la sang altera, que no cal explicar-les perquè ja s'entenen encara que no les utilitzem al nostre lèxic. I és que nosaltres, els joves i les joves d'avui en dia, hem notat la pèrdua progressiva del català, com he dit ja abans, i volem fomentar l'ús de les boniques frases i que, a més, són molt útils, les frases fetes. Per això hem explicat una sèrie de refranys a la piscina Can Gibert de Pla i ens agradaria agrair al director d'aquesta piscina, que és el senyor Josep Lluís Duran, per deixar-nos l'aparador exterior per exhibir la nostra mostra. Durant tot el dia estarem preguntant a clients que surtin o entrin a la piscina si saben algun d'aquests refranys d'aquí exposats, si no en saben cap o si en saben algun més. I en traurem algunes conclusions. La saviesa popular de tota la vida, en forma de refrany, serà, per tant, l'eix principal del nostre reportatge. Comencem. Bon dia, vostè és clienta d'aquesta piscina de Can Gibert. Em podria dir el seu nom, sisplau? Em dic Sílvia. Vale, doncs, Sílvia, vostè sap alguna frase feta que està aquí present? Doncs algunes sí i altres no, la veritat. Quines? Doncs la del maig, la del raig, pel juny les fas al punt, al juliol les fas al coll, i altres potser sí que les he sentit i altres sí que no, que és el primer cop que les llegeixo. Vale, i ens sabria dir alguna que no estigui aquí present? Doncs sí, i una més que és quan el temps que toca. Diu, quan la Candelera plora, l'hivern és fora. Quan la Candelera riu, l'hivern és més viu. Vale, moltes gràcies. I vostè les utilitza al seu dia a dia o veu a gent que les utilitza? Algunes sí i altres no tant. La veritat és que s'estan perdent i és una llàstima. Doncs vostè pensa que no s'estan fent antiquades i que és part de la cultura catalana i per tot per utilitzar encara que no siguin d'actualitat? Exacte, s'hauria que fer servir totes. Vale, doncs moltes gràcies per participar i espero que gaudin molt de la piscina. Adéu. Adéu, moltes gràcies. Doncs bon dia, tu ets client de la piscina, no? Em podries dir el teu nom? Esther Albert. Merci. Doncs et farem algunes preguntes, si no t'importa, si no et fa res, sobre aquest refrany d'aquí. En coneixes algun? Sí, el més conegut, el pel maig cada dia un raig. Sí. Aquest és el que més coneixia. Però la veritat és que moltes no en tenia ni idea, no les havia sentit mai. Jo crec que s'està perdent molt això de les frases. Sí. En saps algunes més que no siguin de gay? Sí, perquè a la meva mare li deia la cosineta refranera i hi ha frases fetes que la veritat que només les he sentit a casa. Com per exemple, quan passa alguna cosa així que no t'esperes, no? Diu, quin sant s'ha partit el coll? O bé, sí, ets tan bo com un àngel caigut del cel a contra escombra, no? Aquestes que fa molt de riure, no? Sí. O, no sé, quan a vegades algú te diu, vigila que t'aixecaran la camisa, que m'enredaran, o no sé, alguna altra. Em sembla que té la cara com un sac de gemecs. No sé, n'hi ha moltes que, bé, són divertides. Són xules. Crec que s'han de mantenir, si es pot. Jo estic segura que si ens les sapiguéssim també les diríem. Sí. I així xules. Molt bé. I creus que, a part de que s'estan perdent, els adolescents o la joventut en si les haurien d'utilitzar més? Sí, però clar, això depèn molt de que a casa ho sentin, no? O sigui que com més sovint ho incorporem a coses quotidianes, més fàcil és que ho tinguin, no, en el seu vocabulari. Sí. És bo. Doncs l'última pregunta és si creus que són molt antiquades els refranys o... Sí, jo penso que a l'haver-hi menys activitat agrària en general, aquí a Catalunya, clar, moltes frases d'aquestes tenien a veure amb la meteorologia i sí que noto això, que a l'haver-hi menys gent que es dedica a aquesta activitat no s'utilitzen tant, sí. Formen més del passat, ho sents més a la gent gran. No? Sí. Clar, sí. Les hauríem d'adaptar, no? Sí, fer-ne alguna moderna estaria bé. Estaria bé. Doncs moltes gràcies per el temps aquest que hem trobat una mica. Molt bé, gràcies. I que ho passis bé aquest dia. Perfecte, merci. Merci. Bon dia, vostè és clienta d'aquesta piscina de Can Gibert.
podrà dir el seu nom, sisplau? Em dic Laura. Vale, perfecte. Doncs, Laura, vostè coneix algunes falsetes que siguin aquí pensades? Sí, sí que els conec. Conec abril finat, hivern acabat, pel maig cada dia un raig, el maig del sol, la vella, el foc de jocs i pot, tot i que jo el vora del foc no el dic, pel juny la falç al puny, el març ventós l'abril plujós, bueno, el conec però que els dedico una mica diferents. Veig que ens deia molt de la festa d'aquí. Ens fes algun altre que no estigui aquí present? Tant, sí. Per exemple, si la Candelera riu, l'hivern és viu, si la Candelera plora, l'hivern és fora, però tant si plora com si riu, ja pots dir que és a l'estiu. Aquesta és una. Una altra, no sé, la primavera a la Sant Altera. Sí. Bueno, en sé moltes, però no me'n miren cap. Sí, he vist que en sap moltes i les utilitza al quotidià o veu altres persones utilitzar-les també? En el meu entorn, sí. En el nostre barri, no. No tant. I què opina? Pensa que les hauríem d'utilitzar més perquè és cultura catalana o pensa que ja són antiquades i s'haurien de parar d'utilitzar? No, parar d'utilitzar mai. Jo crec que qui en té necessitat les utilitza i qui no, doncs no les utilitza, no en deu utilitzar d'altres. Doncs moltes gràcies per participar en aquest reportatge De res. i que els passi bé a la piscina. Merci. Adéu. Doncs bon dia, tu ets una usuària d'aquesta piscina, vens sovint aquí. Sí, acostumo a venir. Quin és el vostre nom? Quin és el teu nom? Júlia Múrcia. Sí. Vale, doncs, Júlia, em podries dir si coneixes alguna frase feta que està aquí present? Sí, d'aquestes no, o sigui, l'estructura sí, però hi ha alguna que canviaria alguna mica, per exemple, jo en conec alguna altra, com per exemple abril, aigües mil. Que sembla, per exemple, amb les que diuen els mesos de l'any, però no acaba de ser la mateixa. Per tant, veig que no coneix les que són aquí, però coneix altres. Em sabria dir alguna que no estigui aquí. La primera que se'm ve al cap és la d'abril, aigües mil, però ara mateix no me'n ve cap més altra. Vale, no passa res. I utilitza aquestes frases al seu quotidià o sent altres persones utilitzar-les? Sí, però potser estic més acostumada que utilitzin gent més gran que jo. Potser crec que la gent de la meva edat no ho acostuma a utilitzar normalment. No sé que sigui potser per escrits més acadèmics o així, però a la vida quotidiana no. Vale, entenc. I sé que, bueno, tu què opines si és part de la cultura catalana i s'hauria de conservar o si ja és molt antiquat i ja no s'hauria d'utilitzar? No, penso que està bé que aquestes referències es vagin recordant, ja que formen part cadascun, doncs té una explicació i penso que s'haurien de conservar molt temps. Vale, doncs moltes gràcies per acceptar participar en el nostre reportatge. De res. I li desitjo un bon moment a la piscina. Vale, perfecte. Hola, com et dius? Safa? Mira, Safa, et faig unes preguntes. Coneixes algun d'aquests refranys? Sí? L'has fet a classe? Sí? A casa parles refranys? En el teu idioma, encara que sigui? Àrabe, sí. I tu, a classe feu molts refranys o poquets? Poquets. Ja en fareu més. Sí, ja en fareu més. Els del teu col·le, els nens, ho diuen quan no estan a classe, aquests refranys? Només aquell? Vale. I tu creus que els hauríem d'utilitzar més? Sí? T'agraden els refranys? Sí? Guai. Doncs no et trobo més temps, vale? Passa-t'ho bé a la piscina. Adeu! Clarament, els refrenys i les dites determinen el codi cultural d'un poble o d'una ciutat, per exemple, podríem dir també. I, per tant, seria bo que tots les utilitzéssim, no? Sí, i per als nous parlants nouvinguts que vulguin assolir un bon nivell de català, els hi aniria molt bé aprendre, al costat d'un lèxic bàsic, algunes dites i refranys en català per enriquir la seva parla. I és que la pèrdua progressiva del català és deguda a que estem utilitzant cada cop menys els refranys, frases fetes i dites, com les que hem posat aquí avui, i algunes que ens han dit els nostres clients, els de la piscina. I com tenen tota la raó, s'haurien
s'haurien d'utilitzar més, però s'estan quedant... no s'estan... Antiquades. Sí, i no s'estan adaptant al que som ara. Però Però hem de cuidar les nostres dites i els nostres refranys. sí. A un altre. Adeu.